go and find me. I'm the king of the forest, the one who no one could tame, and wears the crown of a tree. When the wind whispers the song of the winter through the branches I'm wearing, everyone says out me. And our sun came with the walls, and our sun came with the walls, time to run, and time to run, time to run, and time to run. Zach Miller. Jo, Jessica. Anna. Alba Caparrós. Jo, Daphne. Mercè. Patricia. Mireia. Montse. Laura i Marc. Mira, jo me llamo Graciela. Carlos. Noemi. Sandro. Anna. Àlex. Mari Carmen. You luck when you find trouble sometime. I and I sung came with the wolves. Amb dits de vent, cariciaré les cúpules daurades per arribar al cim i descobrir el domini del sol, per veure els carreranys dibuixats a la dolça pell i ressolar pel pendent, per recórrer amb tendres carícies l'amor prohibit que es dibuixa a l'horitzó dels teus ulls embriagats de sexe. Llegir, m'agrada molt, la lectura. Bueno, ser mare t'omple molt. Patinar. Anar a patinar, m'agrada molt sortir a patinar. Valorar el moment i fer tot el que t'agrada quan tu vulguis. Sí. Fer el que puc en el moment que puc. Que m'agradi, clar. M'agrada molt llegir, molt, molt. Soc molt aficionada i em fico dins la història i m'emergino de la societat. Disfrutar el moment com si fos l'últim. Tot el que faig intento que sigui el més agradable, donar-li el valor que té i no perdre amb coses que no valen la pena. Bueno, m'agrada molt fer esport. Fer esport sobretot. Soc una persona que des de bon matí m'agrada practicar esport abans d'anar a treballar, d'estudiar, el que sigui. Pues, si hi ha algú que m'omple la vida és això, és practicar esport, córrer... Mira, ahora mismo estoy haciendo una formación de terapia gestal y la verdad que me encanta. Me hace vivir el presente, valorar pues mis cosas y no sé, potencial, pues mi potencial. O sea, lo que es sacar mi potencial. El sexe. Ja, sí. Sí, sí, el sexe. Per què? Bueno, no és un vici, en realitat. Actua una mica com una droga, no? Ens segrega de dopamina, que és l'hormona de la felicitat. Llavors, cada cop que tenim un orgasme, és com... ¡Qué feliç! I això és per això, la dopamina. Amigos! All alone tonight, and everything seems all right. No one can stop her now. She's going to face the world. She puts her war boots on, and the long black coat she owns. No one can stop her now. She's going to face the world. Did she beat the wolf? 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 And she would run like she has never run before. Did she?
prendre un cafè. Un cafè, hòstia. Pues amb la que tinc aquí. El mateix dic. Pot ser qualsevol persona. Famós, conegut o una persona qualsevol? Que vulgui. Creo que com Obama. Un cafè. Me encanta la personalidad de él, muy inteligente. Y creo que tiene el carisma que tiene y la respuesta que da hacia su pueblo me gusta. Amb una amiga que tinc que no viu per aquí a prop, que és de Mataró. Amb el David Selves o el Pere Arquilloé, que és d'aquí a Terrassa, algú d'aquests, doncs estaria bé. Bueno, home, sí, amb algun amic d'infància, que fa temps que no he vist. Potser algun actor d'així americà. Brad Pitt. Bueno, el Will Smith el trobo molt simpàtic, però... O algun skater que m'agrada molt skate i... Algo així, no sé. Suposo que vol Johnny Depp, faria molta gràcia. Amb Pablo Iglesias. A mi amb la Beyoncé. Perquè crec que podríem parlar de moltes coses i m'agradaria veure diferents punts de vista que tingui, etc. La trobo una dona que és, o sigui, molt ella, molt feminista, i m'agradaria tractar amb ella temes com els que canta la seva cançó, no sé, tinc curiositat per preguntar-li. Hola, t'ho estic d'amor. Amb Leo Messi, per exemple. És un tio que no es dona molt a conèixer tampoc, doncs, bueno, per saber més o menys la manera de ser que té i, bueno, veure-la sempre per la tele i després veure-la a la realitat, doncs, em donaria curiositat. And she loves being in trouble, life isn't funny if it's all yours. Amb la meva pitjor enemiga. Els polítics, no hi ha ni dir. En qualsevol polític. La Camacho. Sí, l'Alicia Camacho. No m'agrada gens, vull dir, a part de com es mostra sempre, suposo que és una persona totalment incompatible amb mi, així que no crec que ens portéssim gaire bé. Jo amb el Rajoy. Amb el Rajoy, per exemple. Jo amb el president d'Espanya. Con Rajoy. Jo crec que sempre aniria amb algú a fer un cafè, fins i tot el meu pitjor enemic, no? Però crec que... Mariano Rajoy, per exemple, ja que estem en política, no aniria mai. Mai, mai. I el per què? Doncs crec que és... Obvi. Amb el senyor Huert, jo no aniria mai. Mai. No aniria mai a fer un cafè amb ell. La sogra. En cap punt. Con Chávez. Amb un desconegut. No me gusta su ideología política, ni la forma en que trata al pueblo, ni... No comparto nada con él. And she loves being in trouble, life isn't funny if it's all yours.